Moltes gràcies, Rosa. Avui estàs fadríssima. Per primera vegada, primícia mundial en colors. I aprofitant aquesta ocasió i aquestes dates tan senyaladament samboianes, hem vingut a veure què s'ha cuit a la fira. Així que, endavant la fira! Som a Can Julià. Hem vingut a la inauguració oficial i institucional de la Fira de la Puríssima, on ens han donat una botifarra de molt baixa qualitat i un tros de pa tou per 2 euros. Vale? I vi, que el vi, Déu meu, és un vi del segle XII. Això si el vi et vet del tercer globo, així ja li agafes el punt. Sort que he menjat una miqueta de botifarra. Està bo! Cada cop està més bo, de veritat. És veritat que a mesura que vas... Està bo. Ens anem cap al pavelló comercial. Venim bàsicament a menjar gratis, a veure quant de tocino podem arribar a ingerir, quants extremenys ens trobem i ja està, i a veure si sortim borratxos d'aquí. Fa moltíssima olor a formatge manxego, que és el que hem vingut a buscar. I bueno, allà hi ha una gent que són els de CrossFit Sant Boi, donen menjar, potser et donen xupitos de suor. CEO de les paellats. Dulce de extremeños, som-hi. 3 cajas 10 euros, això no ens agrada tant. Vale, aquí donen menjar? No, aquí no donen res, següent. Embotits de la Garrotxa. Ens agrada. Molt poca tast. Allà veig un plat. A veure. Està fort, eh? És formatge blau. Està fortíssim. És azul, ¿no, esto? Está que flipas. Muy bueno, riquísimo. Queso azul vasco. Que el queso es lo mejor que hay en la vida, ¿eh? Guau, qué rico. A l'únic cuixer que m'interessa. Jo vull sobrassada picanteta. Aquesta sobrassada és hot. Venim definitivament a fer el ridícul més gran d'aquest programa, i és que vinc a ballar country with all these people. Venim a preguntar-vos què tal la fira. Nosaltres, com sempre, comencem allò que acaba de començar la fira i el primer que fem és la ballada. Venim directe, ballem i després ja ens mirarem la fira, no tenim ni idea com ha anat. Jo m'he intentat posar a ballar aquí, però són moviments una mica difícils i jo crec que tu em podries ensenyar algun fàcil. Sí? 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 Ah, molt bé, doncs moltes gràcies, que vagi molt bé la fira i a gaudir. Fan com 1, 2, cruzan pa'lante i giran. 1, 2. Uau. Hola, ens trobem a la carpa sostenible de la zona de la muntanyeta, on s'ha muntat aquí un bon tinglado amb tot de sobres dels boscos de Sant Boi, de lo que queda. I res, hi ha un riuet, hi ha un laberint, hi ha molsa, hi ha arbres morts. És el que en diríem un bosc fantasma. Uau, és increïble. Somnis. La terra, el color de la terra, la natura. I res, han plantat aquí, de mentira't, unes cols que les han clavat aquí a terra i han fet veure que això era un hort, perquè la gent tingui una mica una idea del que és un hort, perquè la gent no els veu gaire. Aquests tomàquets també aquí barrejat, 2 tipus diferents. Però realment estic encantada amb allò. O sigui, el meu favorit de la Puríssima és això. Calcetín de Burgos, nen, el millor calcetín. Una pregunta, ¿qué tiene de especial el calcetín de Burgos? De mi pueblo y es de donde se hace y es un calcetín que tiene mucha lana, que promocionamos nuestra... Ya me lo imagino, porque en Burgos hace mucho frío, por lo tanto seguro que es un buen calcetín. Hola, que us podem fer unes preguntes o no? De tota la vida que venim aquí. Ne tinc 29, era crec que menor d'edat. Quants anys fa que venim, mama? 22 anys, lo menos. I què tal aquestes mandarines? Pues de categoria, què t'haig de dir? Si compres 2 sacs te surt a 80 cèntims el quilo. Y 5 euros cada sac, 5 kilos cada sac. ¿Cuántos años hace que venís? Y... Primer año. Sí, es el primer Nosotros año. el primero. Sí. Y este año habéis especializado en esto. Sí, la bolita esta de, ¿cómo se llama? En el muérdago. Esto. Muérdago. Tiene un nombre un poco raro. y la forsythia, ¿no? También. Sí. Muy bien. ¿Cómo se cuida esta planta? Muy bien. A mí se me muere cada año. ¿Sí? Sí. Ah, pues ¿qué hago siempre mal? que esté fresquita, ¿eh? ¿Y en la luz o no? Es indiferente, ¿eh? Vale. A veces que la tienes dentro de la casa, ¿no? Con el calentor, la Claro, estufa. bueno, tampoco tengo mucha estufa, pero sí que es verdad que la estufa sí hace como aire seco. Tenemos aquí vosaltres teniu un planter. Planter, cebes, plantes aromàtiques i bastanta varietat. I això, que preguntava quants anys fa que veniu. Més de 30 anys fa. Aquí el que portem és
una selecció de fesols de producció pròpia espectaculars. I sempre ha estat aquí, menys l'any passat que vam estar en un altre lloc que no era el mateix que està aquí. Llàstima que als veïns no els hi agrada gaire, No, als veïns de la Rambla no els agrada res. No. No puc dir-ho, bueno, ja ho estic dient, però és veritat, els veïns de la Rambla són el pitjor. Però en realitat el que ells m'han dit que a ells sí que els hi agrada el tracte que reben per part de l'Ajuntament. Salseo, què ens podeu informar? Quina informació ens podeu donar de la fira? Aquí teniu el plànol amb les diferents zones, les diferents àrees. I finalment els imants per la nevera, sí. Quin concertillo? O sigui, a la tarda? Jo estic passejant, estic patrullant i ara he anat al Mercadal i he vist 3 tios tocant. Saps alguna més després que hi ha a la tarda? No. Bueno, després de portar més de 3 hores caminant per la fira, hem visitat absolutament tot lo visitable, la fira sostenible, el tocino, el country, bueno, i tota una sèrie de coses. Hem arribat fins aquí i jo crec que em quedo aquí, ja està bé, ens quedem aquí a l'Ateneu, amb el que és bo de la fira i pa'lante. Vinga, estoy harta ja, estic cansadíssima. Adeu.